El bis serà... És una mena de tribut a la vida d'un cantant, però no de la forma glamurosa o de la forma, diguem-ne, preconcebuda que podem tenir, no? Dels grans personatges, dels grans divos, no? Jo no li vull dir que el bis va sobre un divo, el bis va sobre un cantant amb les seves llums i les seves misèries, no? Llavors, i com que el format és un format de concert i el format és un format de cabaret, a més en un espai que no és convencional, com és el de l'hotel, com és el de l'Spa, volíem utilitzar el context del concert per explicar el que passa després del concert, què és el que passa, però, evidentment, sense tenir elements constants sobre el que és el concert. I per això es diu el bis, perquè així comença l'espectacle, el bis. I què passa després d'un bis, no? Llavors, utilitzarem tots els elements que ens vagin bé, que ens agradin, eclèctics, per explicar moments, emocions, olors gairebé, del recorregut de la sala de concerts a l'hotel. Què passa allà? No? La trucada amb l'agent del cantant on li expliquen que aquell paper que semblava que seria per ell no ho és. I com això una personalitat forta, una personalitat pseudodiva, com ho encaixa i quina conversa té amb el seu agent o quina relació té amb la seva vida sentimental. Tot és fictici i res és fictici. I llavors una mica m'interessa humanitzar aquesta figura, m'interessa fer-la pròxima, fer-la una mica absurda, però a la vegada molt tendra. Però llavors potser utilitzarem elements que, o sigui, vam posar, vam escriure que utilitzaríem elements beckettians, però també farem un tribut estètic a Sofia Coppola i al seu cinema, on evoca totes aquestes imatges poètiques. Hi haurà molts elements absurds, però crec que amb molta intel·ligència al darrere, i llavors musicalment també doncs serà una cosa molt eclèctica, perquè evidentment hi haurà música barroca, però també hi haurà música pop i hi haurà música que jo no cantaré en ma vida, com és Wagner, no? Però ja et dic, no? O sigui, una mica agafar tot allò que ens agrada, però fer un mosaic. Des de lluny tot tindrà sentit, de prop seran peces que tindran molt color i de lluny tot tindrà sentit. Sí, el Rafa hi posa de les experiències. El Rafa és una persona molt viatjada i és una persona que viatja constantment i que també ja comença a tenir una trajectòria com a director. Vull dir que ell també té moltes anècdotes per explicar i té una ment que no li para quieta mai, com a bon sevillà. Llavors, jo crec que anem a la mateixa, vull dir, perquè hem tingut les reunions i ens posem d'acord. Amb el Rafa ens posem d'acord. Sempre acaba caient les coses, o sigui, és molt curiós, perquè amb el Rafa parlem, desbarrem, passen 25-35 minuts i cau una idea, i els dos diem, sí, és això. I llavors cau la segona idea, sí, és això, i ho anem construint així, no? Una mica ens anem tirant de la llengua l'un a l'altre. És una mena de joc, una mena de ping-pong.